universitàries. En el quart dia de competició dels Campionats de Catalunya Universitaris celebrats aquí al Complex Esportiu Municipal de l'Hospitalet Nord, el vòlei masculí va ser el protagonista en una jornada on hem de destacar la victòria per partida doble de la Universitat de Barcelona i de la Universitat de Lleida. D'aquesta manera, les dues universitats encapçalen una classificació on els 4 primers dels 6 equips que s'hi presenten es classificaran al febrer per la semifinal. D'altra banda, recordeu que el protagonista d'avui és el futbol, on viurem una jornada molt intensa amb 3 modalitats esportives diferents. El futbol sala masculí es jugarà en el Poliesportiu Municipal de Bellvitge Sergio Manzano. El futbol 7 femení es jugarà al camp municipal de futbol del Gornal. El futbol 11 masculí jugarà en 2 camps, el camp municipal de futbol Provençana i el camp municipal de futbol Santa Eulàlia. I recordeu que podeu fer un seguiment de la competició des de les nostres xarxes socials o des de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.